juguen al joc del rastre de l'aigua, una activitat educativa que s'ha dut a terme en 11 escoles d'Horta, Guinardó i entorns durant aquest curs. En zones de clima mediterrani, a quines estacions de l'any plou més? Es fonamenta en un material didàctic interactiu que permet descobrir aquest districte de Barcelona a partir de la relació que el territori té amb l'aigua. L'ha distribuït l'Ajuntament entre els 17 docents que han participat en una formació específica que els ha acabat permetent desenvolupar tot un programa educatiu. Va semblar que era l'oportunitat ideal per conèixer-ho primer nosaltres i acostar els nois i noies de l'escola al barri amb aquests aspectes de l'aigua, que ens sembla que és un motiu o una excusa perquè ells descobreixin tot el nostre barri. En el cas d'aquesta escola de la Vall d'Hebron s'han organitzat de la següent manera. Cadascun dels grups ha triat un dels barris del districte en el que ells viuen i han fet una mica una indagació de com és el seu barri i quines particularitats i diferencials hi ha entre un barri i un altre. Des del centre expliquen que aquesta eina els ha permès explicar als alumnes la importància de conèixer els barris on viuen i que aquest és un dels objectius didàctics a què donaran més prioritat en el futur. Aquestes pintures es desenvolupen